El Centre Cultural de Ripollet ha acollit el 20 de desembre al vespre la tertúlia Ripollet entre el passat i el futur. Ha estat un acte en relació a un projecte artístic de Claudio Zulián, Vallès, fabricar passats, fabricar futurs. He fet uns quants treballs d'aquests, que dirien són com reflexions sobre llocs que no són el centre de la geografia de les ciutats o dels països. La idea sempre és el barri que té mala fama o que és marginal o que en tot cas no forma part de la imatge oficial de la ciutat, doncs fer un treball de representació, com una mena de justícia poètica, per així dir-ho, però que té molt a veure amb el fet de com arribem a pensar-nos nosaltres mateixos, perquè quan hi ha llocs de la nostra experiència que no surten a les imatges, són part de la nostra experiència sobre la que és molt difícil pensar. Es un proyecto que hemos impulsado desde la Berrena Centro de la Imagen del ámbito del Valles, en el que Ripollet es uno de ellos y precisamente vamos a poco presentar este proyecto. Queríamos trabajar sobre memoria, territorio. A més del propi Zulián i del director de la Virreina, Centre de la Imatge, la tertúlia ha comptat amb 3 intervinents més. Aquests han contribuït en particular des de la vessant històrica i periodística. Com aquest passat es pot projectar sobre el segle XXI, aquest nou segle ha portat uns canvis molt substancials a la societat que fa que hi hagin altres característiques a l'hora de plantejar-se com podem millorar, què s'ha de canviar, perquè en definitiva moltes de les coses que tenim, com poden ser sindicats i partits, són de finals del XIX i principis del XX. Per tant, és a l'hora de replantejar-nos-ho. Em sembla un projecte molt interessant, no el coneixem encara en profunditat, és una de les coses que també ens interessa poder venir aquí a conèixer exactament el projecte del Claudio cap a on va, però així de principi a mi ja va semblar molt interessant perquè la primera imatge amb la que ens el van presentar era el d'una dona en una fàbrica treballant. I un dels aspectes que a mi m'interessa molt és conèixer quin ha estat el paper bàsicament de les dones en les fàbriques i en l'economia. Crec que és un aspecte poc treballat a nivell local, també a nivell general, i per tant doncs, que aquest sigui un punt a tenir en compte també en aquesta exposició, crec que pot ser molt interessant. En aquest debat sobre el projecte de Claudio Zulián parlaré sobre com al llarg de la història s'ha representat el món del treball en l'art. Des del segle XIX, quan va haver-hi la industrialització, que és quan es va començar a representar d'una manera més habitual, fins a les noves maneres de parlar sobre el treball en l'art. La reflexió quant a la formació i transformació de la identitat industrial del Vallès ha estat el fil conductor d'aquest intercanvi de perspectives.